la salud y la malaltía. ¿Qué es la salud? La salud es un estado de bienestar físico y social que depende de algunos factores. Las características físicas que pasen los pares a sus hijos, el entorno que se envolta, el estilo de vida o la sanidad, que al nuestro país es muy buena. Hay dos tipos de malalties. Las malalties infecciosas, que están formadas por los virus que causen la grip, las bacteris que causen la meningitis, los fongs que causen el peu d'atleta o los protozous que causen la malaria. Avances de la ciencia que milloren la salud. Avances de la alimentación. Gracias a los avances de la higiene y el agua han sido decisivos para que las personas estiguen sanas. La agua que arriba a las nuestras casas ha sido sotmesa por un proceso para que no tengan riesgo de contraure malalties. Y aquel proceso se denomina potabilización. Tienen que posar la persona en un lloc fresc y afixar-li la roba. Y después tienen que posar-li els peus en alt. Dormir entre 8 y 10 hores. Menjar 5 vegades al dia. Protegir la teua pell del sol amb cremes solars. Sentir la música a un volum adequat. Respirar aire net i evitar zones amb molt fum. Perjudica la nostra salut. El principal problema són les drogues, unes substàncies químiques que influeixen en la voluntat de les persones que en consumeixen i es tornen dependents. És a dir, que necessiten prendre aquestes substàncies per a sentir-se bé. Les drogues, com la cocaïna o la maria, tenen substàncies químiques que provoquen addicció i perjudiquen la nostra salut. A més, ataquen el cervell. La salut és un estat de benestar mental, físic i social. Estar sans no depèn sols del nostre benestar físic, sinó també dels nostres sentiments.